Naixement d'una llegenda compartida. Hi ha històries que semblen nascudes per a ser contades una vegada i una altra, com si el temps mai poguera esborrar-les. Entre llegenda i tradició, la Mare de Déu de Vallibana ocupa un lloc privilegiat en el cor de Morella i, sobretot, de Picassent, on és patrona des del segle XVIII. La seva història, plena de misteri, fe i agraïment, ha marcat el caràcter del poble i continua sent un dels pilars més estimats de la seva identitat col·lectiva. Els inicis d'una fe immemorial. La tradició diu que la imatge de la Vallibana, una menuda escultura de fang policromat d'uns 29 centímetres, fou amagada en una cova per evitar la seva destrucció després de la invasió musulmana del segle VIII. Segles després, un pastor guiat pels lladrucs del seu gos i una llum misteriosa que brollava de les roques la trobà al barranc de Vallibana. El descobriment fou considerat miraculós i d'ell sorgí una devoció que s'estendria ràpidament. Entre 1428 i 1436 es construí el Santuari, un lloc que visitaren figures tan destacades com Sant Vicent Ferrer, predicador valencià del segle XV, conegut per la seva oratòria i pels seus viatges missioners, i el Papa Lluna, Benet XIII, un dels papes més polèmics del cisma d'Occident, que buscà en Vallibana un espai de recolliment. Des del segle XVII, Morella celebra cada 6 anys les seues festes sexenals, mostra de l'arrel profunda d'aquesta devoció. La intercessió en temps d'adversitat. En el segle XVIII, Picassent visqué un dels moments més foscos de la seva història, una pesta devastadora. Fou llavors quan mossèn Miquel Carbó, fill de Morella i rector a Picassent, tragué en processó una imatge de la Vallibana que conservava a casa seua. La tradició conta que la pesta començà a minvar i el poble, agraït, decidí construir-li una ermita en 1738 i nomenar-la patrona. Des d'aleshores, la Mare de Déu de Vallibana no ha deixat mai de ser protectora i referent espiritual de les picassentines i els picassentins. Un poble que vibra amb la seva patrona. Si hi ha un moment en què la devoció es fa palpable i es transforma en emoció col·lectiva, és durant les festes patronals de la Mare de Déu de Vallibana. Del 29 d'agost al 6 de setembre, el poble es prepara amb la novena, un conjunt de misses i pregàries que es celebren cada nit a les 10 a l'ermita de Nostra Senyora de Vallibana, organitzades per la confraria Verge de Vallibana. Aquesta tradició serveix per anticipar l'esperit de la gran celebració, permetent a les veïnes, veïns i visitants reviure la fe i la devoció de manera quotidiana. El 7 de setembre, els carrers s'omplin de colors i perfums amb l'ofrena de flors a la Mare de Déu, un gest carregat de tendresa i devoció que uneix tota la comunitat. El matí del 8 de setembre, la celebració comença amb una missa de campanya en honor a la Mare de Déu de Vallibana, que té lloc a les 9 hores a l'ermita de Nostra Senyora de Vallibana. Després d'aquesta, arriba el moment més esperat amb el trasllat de la imatge a l'església de Sant Cristòfol. És aleshores quan la colla de portadors pren protagonisme. Són dones i homes que, amb esforç i orgull, carreguen les andes de la patrona pels costeruts carrers de Picassent. Cada pas és una demostració de fe i de dedicació i cada gota de suor esdevé símbol d'entrega al poble. Els crits de «Visca la Mare de Déu de Vallibana» esclaten amb força, barrejant-se amb la música i amb les llàgrimes d'emoció de moltes picassentines i picassentins que veuen passar la seva patrona. Al llarg d'aquest trasllat, la Vallibana s'ha acompanyat en el seu recorregut per la Societat Musical de Picassent, les i els representants de les falles, el grup de dansa popular Ball de Bastonots i un gran nombre de veïnes i veïns. A més, les màximes autoritats municipals, encapçalades per l'alcaldessa Concha García i el regidor de festes Jaume Sobrevela, també es sumen a la comitiva. A la vesprada, abans de la processó, es celebra una altra missa en honor a la Mare de Déu de Vallibana, a les 19 hores a l'església de Sant Cristòfol. Posteriorment, la processó recorre les vies de Picassent, convertint-les en un riu humà, balcons engalanats, famílies senceres al carrer i una marea de sentiments que acompanya la imatge fins a tornar a l'ermita de Nostra Senyora de Vallibana. La comitiva és nombrosa i diversa, amb la presència de la Guàrdia Civil i la policia local, les màximes autoritats, la confraria Verge de Vallibana i els sacerdots del poble, acompanyant les xiquetes i xiquets que han pres la comunió aquell any, les comissions de falles amb la seva vestimenta tradicional, l'Associació de Dones per la Música i totes les ciutadanes i ciutadans que desitgen participar.
A més, la processó es converteix en un autèntic espectacle de cultura i fe. El grup de dansa Ball de Bastonots hi torna a participar, juntament amb l'agrupació de dansa popular i les figures mítiques del vell i la vella. Aquests dos personatges, el vell amb barret i bastó i la vella amb mocador al cap i cistella a la mà, representen l'origen de la vida i el pas de les generacions, símbol de la saviesa i la tradició que es manté viva al cor del poble. El cant de la carxofa, entonat per un infant del poble, representa la renovació de la devoció i l'esperança que passa de generació en generació. La jornada culmina amb un espectacle de llums i focs artificials que il·luminen el cel, com si Picassent volguera reviure aquell esplendor miraculós que va acompanyar el descobriment de la nostra Vallivana. Una imatge que traspassa fronteres. La devoció picassentina, però, ha anat més enllà del seu territori. En 2004, la confraria Mare de Déu de Vallivana promogué portar una rèplica de la Mare de Déu a l'Antàrtida. Allà, a la base Gabriel de Castilla, fou rebuda amb estima per científics, militars i marineria, convertint-se en la Mare de Déu més austral del món. Un símbol de com una fe nascuda en Morella i arrelada a Picassent pot arribar fins als racons més remots de la Terra. La llum eterna de la Verge de Vallivana. La Mare de Déu de Vallivana no és només una imatge de fang antic, és el reflex d'una història de fe, de protecció i de comunitat. Per a Picassent és molt més que una patrona, és la protagonista de la seva festa més gran, el fil conductor d'una identitat compartida i la memòria viva d'un poble que, any rere any, es volca per mostrar-li devoció. La seva llegenda, nascuda en un barranc solitari i projectada fins als gels de l'Antàrtida, recorda que les creences i les tradicions, quan arrelen en el cor de les persones, són capaces de desafiar el temps i travessar qualsevol frontera.